Ens trobem al País Basc, concretament al Geoparc, un espai natural únic i que des del 2015 fou declarat Geoparc Mundial de la UNESCO. La bellesa i riquesa geològiques són indescriptibles. Els flix, que modulen tota la costa des de Deva a Zumaia, fan que puguem gaudir de 13 quilòmetres d'una autèntica biblioteca geològica on es mostren 60 milions d'anys d'història. La sortida comença des del càmping Itxaspe, càmping situat al costat del poble amb el mateix nom, molt a prop de Deva i amb unes vistes al Geoparc espectaculars. Des del mateix càmping, iniciem una excursió circular que travessa pels caseríos amb animalons que entretenen els més petits. Des de la mateixa carretera, direcció Itxaspe, anirem guanyant cota fins a arribar al trencall on comença el Geoparc. Des d'aquest punt seguirem tot recte, direcció al Cantàbric, fins a arribar al mirador de Mendatagaina. La carretereta passa pel costat de camps de conreu i de pastura i amb una mica de sort trobarem bestiar que ens saludarà tot rumiant. Al final de la carretera, el camí va perdent cota, mentre travessem un bosc frondós que ens protegeix del sol de tarda. En pocs minuts ja podem observar el mirador i les gavines sobrevolant-lo. Arribarem al petit pàrquing. Si es prefereix, es pot venir en cotxe. És un pàrquing petit i amb poc espai. Des d'aquest indret, iniciem l'última pujada fins a dalt. El recorregut és meravellós. El clima atlàntic pinta d'un verd intens tots els turons i prats del Geoparc. Finalment, arribem al mirador de Mendatagaina. Des d'aquí, podem copsar gran part de la costa del Geoparc, amb els finys tan característics. Els flix, capes rocoses que mostren la història geològica dels últims 60 milions d'anys. Es mostren amb tot el seu esplendor durant les marees baixes, modulant la costa i convertint aquest paisatge en un autèntic espectacle natural. Des d'aquest punt es pot allargar la sortida i anar fins a la platja Saconeta, o si es prefereix, caminar els 9 quilòmetres de camí fins a Zumaia i tornar amb l'Euskaltren, que voreja tota la costa i connecta Bilbao amb Donosti. Nosaltres decidim tornar cap al càmping, tot vorejant el mirador, direcció Deva, deixant la visita a Zumaia per un altre dia. La tornada és espectacular, es travessen boscos de gran vegetació, amb molta ombra i vorejant el Cantàbric. El clima característic de la zona ens proporciona camps verds i gran vegetació atlàntica, fins ben bé a primera línia de mar. Un cop hem perdut cota, es pot observar el turó d'Aitzuri, amb el mirador a dalt de tot. Des d'aquest punt només cal seguir el camí de gran encant travessant per petits túnels. Al final d'aquest camí que planeja vorejant la costa, trobarem un petit mirador i ja començarem a pujar. Una pujada curta, però una mica intensa, fins a retornar al càmping d'Itxaspe. Des del Geoparc ens acomiadem. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida.